Hola, anem a presentar aquest vídeo sobre informació i condicionants per la matrícula del curs vinent sobre el grau en òptica i optometria. Tota la informació que heu de tenir prèviament a la realització de la matrícula heu d'anar a la pàgina web de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, on trobareu el calendari acadèmic, els horaris i el calendari d'exàmens pel curs vinent. Teniu un accés directe a la web on posa calendari i horaris de grau i també podeu utilitzar el visor d'horaris UPC, on trobareu les aules on es faran aquestes classes. D'altra banda, també podeu accedir a aquesta informació clicant a curs actual, després anant a informació i serveis per a l'estudiantat i finalment grau en òptica i optometria. Tingueu en compte que la informació que hi ha ara mateix penjat a la web també conté la informació del curs actual, que és 25-26, per tant, tingueu en compte que ha de ser el 26-27 aquesta informació. Descarregueu els horaris en PDF i mireu-vos-ho en base per poder fer una matrícula més correcta. A nivell d'informació general, tenir en compte que la matrícula és anual i us heu de matricular, per tant, a les assignatures que es cursen el quatrimestre de tardor i també el de primavera. Els que entreu per primer any teniu una limitació de 60 crèdits a matricular i la resta a un màxim de 72 crèdits. Com es distribueixen i com veureu els grups segons la matrícula? Si veieu, per exemple, GT5A1, això vol dir que la T és de quatrimestre de tardor, el 5 seria el quatrimestre, en aquest cas és el Q5, i després la U, que seria el grup de matrícula. A1, A2, A3, B1, B2, B3. El de primavera, un exemple, seria GPA4A1. Això significa que és un grup de primavera amb el quatrimestre 4 i en aquest cas també el grup A1. Cada grup de pràctiques va distribuït en dos grups, el grup A i el grup B, això amb uns quatrimestres concrets, no tots, i cada grup té assignat un número que indica el grup de pràctiques. Tots els grups de pràctiques entre si són compatibles entre ells. Això vol dir que si us matriculeu de totes les assignatures a un mateix grup, tindreu 100% de compatibilitat horària. Quan hi hagi una Q als horaris, vol dir que és quinzenal, tant en teoria com de pràctiques. Una setmana es fa i una setmana no. Les hores de teoria estan resaltades en fons de color verd i les pràctiques en color blanc. Matriculeu-vos en grups d'assignatures compatibles entre elles. Això us assegureu si us matriculeu dins del mateix grup. Podeu escollir entre grups diferents, entre quatrimestres de tardor i primavera. El grup A i el grup B realitza horaris de teoria i pràctiques en grups diferents, això ja veureu que són quatrimestres concrets. L'inici de les pràctiques ho defineix cada coordinador o coordinadora de cada assignatura. A través de l'Atenea veureu el calendari de pràctiques. Per futurs, pels estudiants que ja curseu, si teniu assignatures per compensar, no la matriculeu si es compleixen aquests requisits. Les franges que estan posades dimecres de 15 a 17 estan reservades per realització de seminaris i pel projecte Obrir, que dins de cada Atenea, i també us enviarà un correu, se us especificarà d'aquestes sessions. I és molt probable que no tots els dimecres hi hagi una activitat programada. Específicament, pels que us matriculeu al quart curs, totes les optatives són bimensuals, excepte l'optativa de cribatges. Es pot repartir la matrícula entre quatrimestres, si hi ha aquests 18 crèdits, doncs us ho podeu repartir entre quatrimestre de tardor o primavera. I es pot no matricular a una optativa en un bimestre concret. Durant la matrícula tingueu a mà els horaris, la capacitat de grups de pràctiques poden anar variant durant la matrícula, això ho heu de tenir en compte, i per això recomanen tindre diverses alternatives entre grups de pràctiques compatibles. Un cop realitzat la matrícula, si hi ha hagut algun problema o hi ha algun error, podeu sol·licitar canvis a través d'una instància amb la secretaria. Si hi ha un solapament, per exemple, entre assignatures clíniques obligatòries enfront a una optativa, sempre es prioritzarà la clínica i l'assignatura obligatòria enfront a l'optativa i llavors es canviarà el grup de l'optativa o canvia inclús d'optativa que no les assignatures clíniques.
Podeu realitzar permutres entre vosaltres, entre grups consensuats, entre companys i companyes a través de Prisma. De forma important, no es realitzaran canvis de grups de pràctiques per motius laborals. Per tant, si realitzeu una instància i no s'observa cap solapament acadèmic, no es realitzarà una modificació de matrícula. Les instàncies enviades a partir del 25 de juliol es resoldran a partir del 2 de setembre. Anem a comentar el quadrimestre 1. Com està repartit aquest horari amb aquest quadrimestre. Veureu que les assignatures de teoria estan en color verd i aquests són les pràctiques. Per exemple, física, el grup A1, cada 15 dies realitza pràctiques de 8 a 10. Això seria amb el grup A. El grup B, tal com veieu, té hores de teoria i pràctiques diferents. Per tant, trieu el grup A o B. Veureu que és un quadrimestre de matí. A les tardes no hi ha activitat acadèmica ni lectiva i la gran majoria, com veieu, són pràctiques quinzenals. Anem a comentar el quadrimestre 2. En aquest cas, el quadrimestre 2, les teories són de tardes. Teniu el quadrimestre 1, que és pel matí, en aquest cas seria de tardes. El grup A també té pràctiques i teoria diferents al grup B. No us matriculeu entre grup A i grup B perquè poden haver incompatibilitats. Mantingueu-vos o al grup A o al grup B. Quadrimestre 3. Quadrimestre 3 és una assignatura que el divendres no hi ha classes i, tal com veieu, les pràctiques quinzenals bàsicament són de 8 a 10, de procediments clínics optometrics, i també tingueu en compte la compatibilitat de grups. Si us matriculeu sempre al grup A2, tindreu compatibilitat amb totes les assignatures. No us matriculeu a la 1 d'instruments optomètrics i a la 3, per exemple, dels altres, perquè en fonaments tindríem un solapament. Quadrimestre 4. Quadrimestre 4, la gran majoria de classes són pels matins, no hi ha classes per les tardes, a excepció d'aquests dos grups de microbiologia, que és de 15 a 17, però és de forma quinzenal. Llavors, després de les classes aquí, de la teoria, es queda a dinar i hi ha aquests dos grups de pràctiques. Quadrimestre 5. Quadrimestre 5 té la peculiaritat que és el dels primers quadrimestres que hi ha l'assignatura de DIMO 1 que realitza el CUP de Terrassa. Per tant, s'ha de tenir en compte la compatibilitat perquè el número de grups és diferent entre DIMO 1 i la resta d'assignatures. Per tant, tenim 8 grups a DIMO 1 i la resta no arriben a 8. Per tant, hi ha aquesta matriu per tenir en compte, i és que a excepció de DIMO 1 us heu de matricular amb el mateix grup amb aquestes assignatures. Patologia no hi ha pràctiques, és tot teoria, i DIMO 1 heu de triar que sigui compatible amb els grups que us matriculeu de les obligatòries. Per exemple, si us matriculeu al grup A3, heu de tenir en compte que hi ha una incompatibilitat perquè al grup A1 de contactologia bàsica i a la 4 d'optometria infantil i estrabismes hi ha una incompatibilitat, i amb el grup A5 també. Per tant, amb aquests dos, si trieu contactologia bàsica 3, no us matriculeu al grup A5 de DIMO 1, matriculeu-vos amb els grups de divendres. Quadrimestre 6. Quadrimestre 6 hi ha assignatures clíniques que es realitzen a Barcelona que estan marcades en color groc, com contactologia clínica 1, i les de color blau és optometria clínica 1 que realitza el CUP de Terrassa. Aquesta és la matriu de compatibilitats i us heu de matricular als grups compatibles i no hi ha una restricció entre grups. Si jo matriculo al A1 de contactologia aplicada, doncs tindreu compatibilitat en tots els grups d'optometria clínica. Però, per exemple, el grup A4 no és compatible amb la 1 i a la 2. I aquí es veu clarament els horaris que contactologia A4 no us podeu matricular amb la 2 d'optometria clínica 1 perquè tindreu un solapament. Per tant, si us matriculeu amb aquests grups, matriculeu-vos als altres de contactologia aplicada. En aquest cas, en aquesta matriu, es troba els grups d'optometria clínica 1 i els grups de DIMO 2, la compatibilitat que hi ha entre ells. Per exemple, el grup A1
i A2 d'optometria clínica 1 no és compatible amb la CURP A3 i la 4. Si us matriculeu tant en un d'aquests dos grups, doncs heu de triar uns grups de clínica de divendres al matí o divendres a la tarda. Teniu aquesta graella per anar mirant les compatibilitats. Tingueu en compte a l'hora de fer la matrícula. El quatrimestre 7. Quatrimestre 7, l'únic grup de pràctiques és el de teràpia visual. Llavors, el de teràpia visual heu de tenir en compte la compatibilitat amb els grups que aneu a fer contactologia clínica a Barcelona i optometria clínica 2 a Terrassa. Aquesta és la matriu de compatibilitat entre els grups d'optometria clínica 2 i contactologia clínica 2. Per exemple, el grup A3 i A4 d'optometria clínica 2 he posat un requadret taronja. Què volem en aquest cas? Que és compatible, però heu de tenir en compte que hi ha un transport. És compatible perquè hi ha més de 2 hores per anar a Barcelona, però sempre és preferible no matricular. Per tant, si demaneu un canvi de grup, es valorarà en funció si canvieu o no, perquè realment és compatible aquests grups aquí amb anar a Barcelona. El que sí que és veritat que si us matriculeu a la 5 i a la 8 d'optometria clínica 2, òbviament aquests dos, i no us matriculeu a la 3 i a la 4, perquè hi ha un solapament. Aquí teniu els grups de compatibilitats entre optometria clínica 2 i teràpia visual, a excepció de la 1 i la 2 amb aquestes optometries clíniques. Llavors, si us matriculeu amb aquestes, trieu aquests grups de teràpia visual. Si és amb aquests grups és compatible amb tots, perquè aquí com a màxim acabareu a les 12 i llavors a la tarda hi ha temps suficient per anar al cub de diagonal. I el mateix aquesta graella entre contactologia clínica 2 i teràpia visual, que és la 7 i la 8, també aquí he posat un taronja perquè, tot i que són 2 hores, és suficient per fer el transport, però és preferible que no quadri el mateix dia. Quatrimestre 8. El quatrimestre 8 és només d'optatives, i a més només són pel matí. Teniu el primer bimestre d'optatives i el segon bimestre amb les altres optatives. Per tant, matriculeu-vos en funció de la disponibilitat que hi hagi amb aquestes optatives que quedin i només tenint en compte que cribatges visuals infantils es realitza durant tot el curs. La resta van canviant. El calendari de bimestres està ja posat al calendari acadèmic, on es marquen on comença i on acaba cada bimestre.